El Nàstic és el cinquè equip més golejat de tota la segona divisió. El 0-3 contra l'Alcorcón és només la continuació d'una problemàtica que s'arrossega des de l'inici de la temporada. Homes importants d'anys anteriors rendeixen per sota de l'esperat. Per exemple, Suzuki ha desaparegut de l'equip titular i Perone, a l'eix central, no és el futbolista que va captar l'atenció d'equips destacats de segona. Malgrat la irregularitat, al darrere Rodri es mostra fidel a la línia formada per Cacabatge, Javi Jiménez, Xavi Molina i Perone, i gairebé només ha introduït canvis quan les circumstàncies els han obligat. Però la derrota d'aquest cap de setmana encén les alarmes internes d'un vestidor que empata amb la zona de descens a la segona divisió. Els gran han rebut gols en 9 de les 10 jornades que han disputat fins ara i dissabte visitaran el camp de Lugo a la Lliga. Creo que con balón podemos hacer cosas muy muy buenas y que tenemos que mejorar defensivamente. Creo que hoy sobre todo los goles son evitables, a lo mejor el primero. Si me dices a lo mejor no es un golazo y no lo puedes evitar, pero el segundo y el tercero se pueden evitar. Y encajando muchos goles no puedes hacer nada.